Ella tenia una rosa, ai, de paper, un paper vell de diari, d'un diari groc dels temps. Ella tenia una rosa, ai, de paper, va morir qualsevol dia, l'enterraren després. Però al carrer on vivia, però en el poble on visqué, les mans de la gent passaven una rosa de paper. Les mans de la gent passaven una rosa de paper. Fins que un dia d'aquells dies vam anar a l'Ajuntament que fos cremada la rosa perquè allò ja estava bé. Varen regirar les cases, la rosa no aparegué. Va haver interrogatoris, ningú no sabia res, però com una consigna circula secretament, demana per tot el poble una rosa de paper. Demana per tot el poble una rosa de paper. I ella tenia una rosa, ai, de paper, d'un paper vell de diari, d'un diari groc dels temps.